Vinga, gran Germán, avui m'ho esteu fent molt fàcil per estar passant la Omicron, eh? La febre. Ai, la Omicron, perdó, la vacuna, bueno, la vacuna. No. Bueno, vés a saber. Vés a saber. El gran Germán canta a Vaqueira Barret. Sempre que arriba l'hivern hi ha molt madrileny allà a Vaqueira, a la vall d'Aran està Pirineu català. La pista negra, bona terra i molt caler, em foto el peripé amb el porxaca. Ara puja. Vaig a Vaqueira, sí, i passaré pel port de la Bonaigua. Fabuloses pistes té, això és Vaqueira. Sí, senyor. Brutal, Germán, brutal. El gran Germán, només al matí gràcies, la mare que el va venir. Gràcies, Germán. Una abraçada a tots, bona setmana. Acompanya'ns les primeres 5 hores del dia. Al matí, la mare que el va venir de Flashback, amb Carles Pérez.